Avui parlarem de la mediació telefònica o d'ajudar persones que volen ajudar altres persones que tenen un conflicte interpersonal amb una o més persones. Abans de fer-vos vull preguntar si vosaltres us heu adonat, quan parleu per telèfon, de què és el primer que feu. Perquè el que hem vist és que quan les persones tenen sintonia, doncs ja utilitzen molts recursos d'una manera espontània, que són els que ara, d'una manera professional, doncs utilitzarem o farem, prestarem atenció junt amb altres més professionals per crear autoritat. I ho farem a través de tres recomanacions i tres tècniques de veu. Aquestes tres recomanacions són, en principi, conèixer el context, després posar normes i tenir una actitud positiva. I a partir de l'actitud positiva parlarem de la veu, de com nosaltres amb aquesta veu donem aquesta actitud positiva. El principi és conèixer el context. Hem de saber aquesta persona que està parlant amb nosaltres on està ubicada de la casa, si se sent còmoda parlant amb nosaltres o no. Després hem de conèixer què és la problemàtica que l'està preocupant, veure quina és la disputa, on s'ha sorgit el conflicte, quantes persones hi han implicades, quins són els objectius d'aquestes persones. I quan ja coneixem tot això, també a partir d'ell, doncs, preguntar-li què és el que espera de nosaltres i què el podem ajudar. I a partir d'aquí veiem si realment nosaltres el podem ajudar o si aquesta persona necessita, doncs, un altre professional i el podem derivar. Després posaríem la norma, la recomanació de les normes. I les normes bàsicament són dues. Una és el temps que establirem, perquè no podem tenir tot el temps del món per parlar amb una persona, com no ho fa mai un professional, i després aquesta escolta empàtica de que quan un parla, l'altre escolta. Com el que els meus estudiants diuen és que el més difícil de tot és establir el temps. I per tant jo proposo sempre que ho feu des del primer moment. Quan la persona us ha trucat, molt bé, com es diu, molt bé. Miri, li vull preguntar quant temps té vostè. Val, vostè té avui tota la tarda, però com que jo estic fent una tasca professional i no tinc tota la tarda com vostè, el que podem fer és que jo doncs li donaré 20-25 minuts i després d'aquests 20-25 minuts o quan ja s'estiguin acabant, jo ja li faré servir perquè no engeguem temes nous i perquè vull saber vostè com acaba aquest temps. Si després és necessari, el torno a trucar o el truco en un altre moment. D'acord, doncs expliqui'm quin és el que li preocupa. I ho faríem així, d'una manera natural, establint una autoritat i no deixant discutir sobre aquest tema. L'altra norma, evidentment, l'escolta empàtica, és que les persones han de saber que hi ha un moment en què escolten i un altre en el que parlen. Aquest és més simple, eh? I després de les normes ja vindria l'actitud positiva. Hem de tenir una actitud positiva i l'aconseguim a través de les vocals, sent conscients de les vocals. Quan nosaltres parlem amb la A i amb la I, i tenim en el cap la A i la I, realment la nostra cara i tota la nostra actitud de la veu, el que es transmet amb la veu, és la tècnica del somriure telefònic que realment dona una actitud positiva amb les parts i les parts se senten molt més confiades que si no fem servir la A i la I. De fet, la O i la U no creen confiança i la que crea més desconfiança de tots és la L, i la U tanquen, eh? Després d'aquesta veu o del somriure telefònic, hem de mirar també el ritme. Adequar-nos al ritme de la part és, o de les persones que parlen, és el que en principi la primera norma. Ara, si aquestes persones parlen molt ràpides i no les entenem, o molt lentes i perdem el fil, els hi hem de fer saber i els hi hem de dir que parlin o més ràpides o més lentes, perquè el que volem és escoltar-les i entendre-les. La gent és important que se senti entesa i escoltada. La tonalitat, que té a veure més amb el color, és que no fem servir un to monòtom, sinó que anem pujant i baixant. I això també ho podem fer servir a través d'això del somriure telefònic, una mica més de gravetat quan la cosa és més preocupant, si fem un parafraseig, doncs en el que es diu alguna cosa més greu, etc. No? Després, doncs, veure també el crear proximitat, i això ho fem d'una manera molt senzilla, utilitzant doncs, uns petits sons o una petita paraula, d'acord, val, per no trencar el discurs de la persona, però que la persona se senti escoltada i no ens hagi de dir, escolti, que encara hi és vostè aquí. I, finalment, l'última tècnica
és l'utilització d'un llenguatge neutre. Les persones poden parlar com vulguin, diuen demanda, denúncia, alguna paraula malsonant, però nosaltres tenim sempre un llenguatge neutre, situació, el que li preocupa, vostè no vol estar de braços creuats sobre amb aquesta situació, i aniríem parlant així. Pensem que la utilització del telèfon doncs, crea una intimitat molt bonica, que independentment que nosaltres treballem també online amb altres recursos, o telemàticament, o també després tinguem la presencialitat, moltes vegades utilitzem el telèfon i hem de saber utilitzar tots els recursos que el telèfon ens dona. I espero que això us hagi servit. Molt bé, moltes gràcies.